Este mes entrevistaremos a Ada Colomer, directora del Centre de Noves Oportunitats de la Catalunya Central. En què consisteix el programa de Noves Oportunitats? Mira, el programa de Noves Oportunitats és un programa que té joves de 16 a 24 anys que no estudien ni treballen. Joves que tenen la necessitat de valorar quin és el seu futur. És a dir, si necessiten doncs, retornar al sistema educatiu o necessiten trobar una feina per primera vegada, o bé tenir una altra oportunitat. Aquesta edició hem apostat per obrir més punts d'actuació, és a dir, estem a 9 punts. Per què hem fet això? Per apropar-nos més al jove. És a dir, que el jove no s'hagi de desplaçar tant i sigui favorable per ell a l'hora de trobar feina o bé de retornar al sistema educatiu, és a dir, que ho pugui fer a la seva població. En aquesta edició hem pogut realitzar dos PFIs, un PFI d'oficina i un PFI de jardineria. I ha sigut per persones amb necessitats especials. Per tant, hem atès un col·lectiu que potser l'edició passada no havíem atès. Un altre col·lectiu que atendrem properament serà el col·lectiu de joves que migren sols. D'altra banda, una altra novetat que presenta doncs, és poder atendre una nova comarca, que seria la comarca del Moianès. Aquesta edició, a diferència de l'anterior, durarà 2 anys. A quins avantatges representa? Més atenció al jove, és a dir, una atenció integral, més temps d'atenció al jove, molt important per al seu progrés i pel seu rendiment, i més pressupost a l'hora de poder gestionar totes les formacions. L'edició passada es va arribar a 400 joves, esperem, a hores d'ara en tenim 200, i esperem també poder atendre 400 o 500 joves en aquesta nova edició. Doncs moltes gràcies per l'atenció i que vagi molt bé el programa.